Benvinguts a la transmissió que Televisió Badalona fa avui del ple de Constitució de l'Ajuntament de Badalona. Una sessió extraordinària celebrada aquest dissabte, 11 de juny, en la que es farà l'elecció del nou alcalde de Badalona i del qual també en sortirà el nou govern per la ciutat. Veiem en aquests moments que entren ja els darrers regidors que faltaven, les últimes persones que faltaven per entrar a la sala, una sala plena, sobretot de molta participació. A banda dels regidors i exregidors ja de l'Ajuntament de Badalona, també ha estat un ple aquest en el qual veiem en aquests moments entrar el que serà, si tot va com estava previst, el nou alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, que saluda doncs a la seva família, que són a primera fila. En aquest cas veiem ja com se senten i prenen possessió d'un seient que de moment doncs, és de transició d'alguna manera, per dir-ho. Veiem doncs les meses, un ple en el qual se segueix un protocol concret. D'una banda, primer de tot, el que es fa és crear una mesa d'edat en la qual doncs, hi són representats els regidors més gran i el regidor més jove. Veiem doncs aquesta cara també d'expectació, no? del qui serà nou alcalde de Badalona, i veiem doncs, com s'està aquí gestionant ja aquesta mesa d'edat. Tenim doncs, en aquesta edat els regidors, dèiem, més gran i més jove. Salvador Lerma, del Partit Popular, nascut al 1940 i per tant 71 anys, i també el més jove, també del Partit Popular. De conformitat amb els articles 195 i següents de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, s'ha convocat ple extraordinari per la sessió constitutiva de la corporació del present mandat i l'elecció de l'alcalde. Presideix la sessió el regidor de major edat, que és el regidor del Partit Popular, el senyor Lerma, i el regidor més jove de la corporació, que és el senyor Joan Fernández. A partir d'aquí, constituïda la mesa d'edat, procedirem, diguem-ne, a celebrar l'acte. Qui parla en aquests moments és el secretari de l'Ajuntament, Alfred Lacasa. Ell serà una mica... Queda abierta la sesión de constitución del nuevo Ayuntamiento de Badalona. De conformitat amb la normativa electoral, s'acredita fefaentment que han estat presentades les credencials lliurades per la Junta Electoral i les declaracions de béns patrimonials i activitats a què fa esment l'article 75 de la Llei de Bases i l'article 21 del Reglament Orgànic Municipal. En aquests moments se comproven les credencials. Ahora procede el juramento de promesa del cargo. Señor secretario, por favor. De conformitat amb les normes electorals, els regidors i regidores electes procediran a efectuar el jurament o promesa dels càrrecs. A continuació passarem a fer crida dels regidors per ordre de menor a major representació de les llistes a les quals han estat elegits, llevats els membres de la mesa, que ho faran al començament. Començarem pel regidor de major edat del membre de la mesa, el senyor Salvador Lerma i Timonel. Doncs bé, Salvador Lerma, com dèiem, té 71 anys, és veí del barri de Bufalà, és jubilat i és regidor de l'Ajuntament de Badalona des de les darreres eleccions municipals l'any 2007. En aquest cas, Salvador Lerma és també la persona més gran de l'Ajuntament, motiu per al qual està en aquesta mesa d'edat. En aquests moments, doncs, el que es fa és jurar el càrrec, jurar o prometre el càrrec de regidor. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar el Estatuto de Cataluña y la Constitución como norma fundamental del Estado. A continuació... És el moment ara de posar-li la medalla acreditativa i per això, doncs, immediatament després, Salvador Lerma ja es podrà seure al seient que té reservat a la sala de sessions del ple municipal de l'Ajuntament. A continuació, el regidor de menor edat, membre de la mesa, el senyor Juan Fernández Benítez.
Doncs Juan Fernández també forma part d'aquesta mesa d'edat per ser el regidor més jove. Té 25 anys. Cursa els estudis de Dret a la Universitat de Barcelona i és president de Noves Generacions de Badalona i vicesecretari general de la Política Municipal de Noves Generacions. Por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar el Estatuto de Cataluña y la Constitución como norma fundamental del Estado. Fernández és regidor de l'Ajuntament de Badalona des de les darreres eleccions municipals de 2007 i en aquests moments Salvador Lerma li posa ja la medalla de regidor que l'acredita i seu ja també a la seva... A continuació, el senyor Àlex Mañas Ballester. Àlex Mañas Ballester forma part del grup d'Iniciativa per Catalunya Verds. Per imperatiu legal, prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Àlex Mañas té 38 anys, és president d'Iniciativa Badalona i membre de l'Executiva Nacional d'Iniciativa també. Rep ara la medalla que l'acredita com a regidor i és vicepresident també tercer de l'àmbit de serveis personals. A continuació, la senyora Asunción García Cotillas. Asunción García té 53 anys, és nascuda a Badalona l'any 1958. L'any 98 ja va ser... Per imperatiu legal, prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Dèiem que Asun García ja l'any 98 va ser nomenada regidora de l'Ajuntament de Badalona. Actualment és coordinadora local d'Esquerra Unida i Alternativa i membre de la seva comissió nacional. A continuació, el senyor Carles Segués Baixeras. Doncs Carles Segués és... Imperatiu legal, prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs hem sentit ja la promesa o jurament de Carles Segués al càrrec, rep ja també la medalla que l'acredita com a regidor. Té 57 anys, dèiem, i és nascut a Badalona i en aquest mandat ha estat president del grup municipal d'Iniciativa. I Mercè Rius, doncs, és la regidora de Convergència i Unió. Per imperatiu legal, prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Mercè Rius té 43 anys i ha estat consellera de l'entitat metropolitana de serveis hidràulics i tractament de residus, tot i que en aquest darrer mandat també ha estat regidora de Medi Ambient. A continuació, el senyor Josep Pere i Colomer. Josep Pere i Colomer té 46 anys i també ha estat regidor. Per imperatiu legal, prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs en aquest darrer mandat 2007-2011 precisament Josep Pere ha estat el regidor de Ciutadania i Convivència. A continuació, el senyor Jordi Sobirana Hortells. Jordi Sobirana té 45 anys i també ha estat regidor en aquest passat mandat. Per imperatiu legal, prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Dèiem doncs que Jordi Sobirana en aquest cas ha estat regidor però de Comerç i Consum i que està també portaveu del grup municipal de CiU i diputat provincial de la Diputació de Barcelona. A continuació, el senyor Ferran Falcó Isern. Doncs Ferran Falcó. Per imperatiu legal, prometo complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs bé, Ferran Falcó ha estat la persona que aquest darrer mandat ha estat la persona que ha estat regidor de l'àmbit de govern i ha estat primer tinent d'alcalde i regidor del districte 6è. A continuació, el senyor Aniceto Ramírez Vilches.
Passem ara doncs als regidors del Partit dels Socialistes. Aquesta és una de les cares noves. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtar al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs bé, Aniceto Ramírez, dèiem que és una de les cares noves d'aquest ple municipal que es constitueix el dia d'avui. És nascut a Badalona, té 45 anys. A continuació, el senyor Pablo Hernán Tapias. Pablo Hernán és un dels històrics del Partit dels Socialistes, té 62 anys. Pablo Hernán Tapias és nascut a Segòvia l'any 49. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtar al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Pablo Hernán, en aquest darrer mandat 2007-2011, ha estat regidor dels districtes 4 i 5è, és a dir, a la Salut i també al Llefià. A continuació, la senyora Concepción Botey Teruel. Conxita Botey Teruel té 52 anys, és nascuda a Badalona. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs bé, Conxita Botey és també una de les noves regidores que accedeixen en aquest ple municipal per al Partit dels Socialistes. És professora d'Educació General Bàsica i és professora també de català. En aquest mandat ha estat coordinadora de Relacions Ciutadanes i Polítiques Territorials. José Antonio Lara, aquí veiem ja que es dirigeix per jurar. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. José Antonio Lara té 52 anys i dèiem que durant el mandat 2007-2011 ha estat 7è tinent d'alcalde i regidor de Via Pública de l'Ajuntament de Badalona. Des de l'inici del mandat fins a l'abril de 2008 va ser també regidor de districte número 2. Moment ara per veure una altra de les cares, la tercera que hem vist, una de les cares noves d'aquest... Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. En aquest cas, Teresa González seria la dona més jove que accedeix al ple municipal. Ella és nascuda a Adamo, de Còrdoba, l'any 1980 i viu al barri de Llefià des dels 10 anys. Accedeix per primer cop com a regidora de l'Ajuntament de Badalona. I Josep Duran, 47 anys, és un dels regidors ja que formaven part del ple municipal. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Fins al moment, Josep Duran ha estat en el mandat 2007-2011 regidor de l'àrea d'Educació i també de Serveis de Ciutat i de l'Ajuntament de Badalona i regidor també del districte 8. A continuació, la senyora Desiré García Roig. Desiré García, la darrera de les cares noves d'aquest Partit dels Socialistes. Per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Destaquem de Desiré García, que és nascuda a Barcelona l'any 1970 i que és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració Pública. I durant 4 anys va estar amb la consellera de Treball de la Generalitat, Mar Serna. A continuació, el senyor Francesc Serrano Vilarroya. Francesc Serrano, aquí veiem ja. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Serrano, de 62 anys, en aquest darrer mandat ha estat regidor de l'àrea d'Hisenda, Recursos Interns i Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Badalona i portaveu també del grup municipal del Partit dels Socialistes. A continuació, el senyor Jordi Serra Isern. Doncs bé, veiem aquí fins a l'ara alcalde de Badalona i alcalde en funcions en aquests moments. Prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Jordi Serra Isern, nascut a Badalona el 9 de juliol del 1955, va ser elegit regidor l'any 2003, sent regidor de l'àmbit de Recursos Interns i regidor responsable del districte número 4, que comprèn el barri de la Salut. Aquest darrer mandat va rellevar Maite Alguer a l'alcaldia. Daniel García Álvarez.
Comencem ja doncs amb els regidors del Partit Popular. En aquest cas veiem també una de les noves cares, Daniel Gràcia. Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor en lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs Daniel Gràcia és veí del barri de Bufalà, publicitari, graduat en Comunicació Empresarial per l'Institut Superior de l'Administració, màster en Comunicació i MBA per la Universitat Politècnica de Catalunya. Actualment és director de Màrqueting i Operacions d'un grup empresarial fabricant alimentari. I veiem doncs també una altra de les noves cares del Partit Popular. Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs bé, Montserrat Salgado té 48 anys, té cursats estudis de Ciències Econòmiques, ha treballat a diverses empreses i s'ha ocupat tant de tasques administratives com també de comercials i d'organització. Va ser sòcia d'una empresa del sector immobiliari. Accedeix per primer cop com a regidora de l'Ajuntament. El senyor David Gómez Brillar. David Gómez, 36 anys, una altra de les noves cares del ple municipal. Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. David Gómez té cursats estudis de Dret i té un màster de Logística Integral per l'Institut Català de la Logística. Ha estat cap de Transports i director de Logística a diverses empreses. Actualment és consultor d'empreses. Accedeix per primer cop com a regidor de l'Ajuntament de Badalona. A continuació, la senyora Rosa Bertran Bartomeu. Doncs veiem també una altra de les noves cares, una de les apostes, en aquest cas del Partit dels Populars. Consciència i honor, complir fielment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Rosa Bertran és comerciant i empresària del sector de la restauració. Té formació empresarial obtinguda a l'Escola del Gremi de Flequers de la província de Barcelona. És presidenta també del Rotary Club Badalona. Accedeix per primer cop com a regidora de l'Ajuntament de Badalona. A continuació, el senyor Miguel Jurado Tejada. I Miguel Jurado, qui és un independent del Partit Popular i qui jura ja el càrrec. Juro, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar el Estatuto de Cataluña y la Constitución como norma fundamental del Estado. El popular Miguel Jurado és diplomat en infermeria i en podologia, és especialista en salut pública. Actualment treballa d'infermer a l'Institut Català de la Salut, president de l'Associació de Veïns de Canyet des del 2006 i director de l'àrea d'urbanisme amb SIU al 1998. Veiem també a Sònia Egea, de 42 anys. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Doncs Sònia Egea té cursat estudis de Ciències Polítiques, és empresària, vinculada al Partit Popular de Badalona des del 91. Va desenvolupar tasques d'assessora al Partit Popular de Badalona del 91 al 2007. Regidora de l'Ajuntament des de l'any 2007. A continuació, la senyora María Jesús Herbaz Mínguez. Moment per veure el jurament o promesa del càrrec de regidora Maritxu Herbàs. Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut de Catalunya com a norma fonamental de l'Estat. Doncs bé, Maritxu Herbàs té 38 anys, té cursats estudis de Ciències Empresarials, és afiliada al Partit Popular des del 90. En aquest cas és regidora de l'Ajuntament de Badalona des del 96. Des de l'any 98 ha estat la portaveu del grup municipal del Partit Popular. A continuació, el senyor Ramon Riera Macia. Doncs vegem ja el segon del Partit Popular. Juro per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Ramon Riera té 63 anys, és mestre industrial i va ser empresari del sector paperer. En aquest cas, actualment, a més, és secretari territorial del Partit Popular de Catalunya i ha tornat a ocupar el lloc de portaveu del Grup Popular a la Diputació de Barcelona. En aquests moments, doncs, ocupa ja el seu lloc al costat del número 1 del Partit Popular, Xavier García Albiol. Xavier García Albiol.
Xavier García Albiol, qui suposadament, i si tot va segons el previst, serà el nou alcalde de Badalona. Juro, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Xavier García Albiol té 44 anys, és casat i té 2 fills. Precisament els veiem també a primera fila d'aquest ple municipal que avui està ple de gom a gom. En l'actualitat, Xavier García Albiol és membre del Comitè Executiu del Partit Popular de Catalunya i també és president del Grup Popular a la Diputació de Barcelona. Veiem, doncs, força aplaudiments per Xavier García Albiol, qui ja ocupa un lloc a la sala de plens. La Corporación Municipal de Badalona, de acuerdo con la ley electoral. Ahora procede la elección del alcalde. Señor secretario, por favor. De conformitat amb l'article 196 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les seves corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors electes, és proclamat alcalde. Si cap d'ells obté dita majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que ha obtingut major número de vots populars en el corresponent municipi. D'acord amb això, va procedir-se a la proclamació de candidats a l'alcaldia. Quins caps de llista manifesten que volen ser candidats? En aquests moments els diferents caps de llista poden proposar la seva proposta, en aquest cas. Al Partit Popular hem sentit a Maritxo Arbàs, sentim també a Francesc Serrano, qui presenta a Jordi Serra per al Partit dels Socialistes, i també Jordi Sobirana, que presenta el seu candidat, Ferran Falcó. 3 candidats, doncs, per una alcaldia. Tot suposadament fa pensar... Els regidors tenen a la seva carpeta un sobre i una papereta d'elecció. Tot fa pensar... Els recordo que la votació és secreta. Cada elector haurà d'introduir la papereta amb el nom i cognom del candidat que vulgui votar dins del sobre, el qual serà dipositat a la urna. Cridarem els regidors pel mateix ordre que han estat cridats pel fer el jurament de promesa, llevat dels membres de la mesa, que ho seran aquest cop en el darrer lloc. Els que vulguin exercir el seu dret de vot ho faran a l'urna dipositada a l'efecte. Cal fer l'advertència que al ser el número 27 el número legal dels membres de la corporació, la majoria absoluta exigida per ser alcaldes de 14 vots favorables i l'obtenció d'aquesta majoria absoluta comporta la proclamació com a electe del candidat. Doncs ja ho han sentit, aquest és el procediment. Això el que fa suposar és que si Convergència i Unió, per una banda, vota els seus regidors, el seu candidat, això fa suposar doncs, que Xavier García Albiol accediria a l'alcaldia. En aquest cas veiem doncs, Mañas, Àlex Mañas, el regidor d'Iniciativa per Catalunya Verds, que en aquest cas havien assegurat que votarien el candidat socialista, donarien suport al candidat del Partit dels Socialistes, Jordi Serra. Tot i això, la suma dels vots no sumarien una majoria absoluta que farien candidat a Jordi Serra i, per tant, en segona volta seria escollit alcalde Xavier García Albiol per haver aconseguit, doncs, per ser la llista més votada. Recordem, doncs, que aquest ple torna a estar representat per 4 formacions polítiques. No passava des de l'any 1999, perquè el 2003 hi va entrar Esquerra Republicana per primera vegada amb 2 regidors. En va perdre un el 2007 i ara, doncs, ha tornat a desaparèixer del consistori. Un consistori que dèiem i que veiem ple a vessar. En aquest cas hem vist força cares conegudes. Hem vist, doncs, l'exalcaldessa de Badalona, Maite Arquer, hem vist també entre el públic el defensor de la ciutadania, Armand Soler, i també hem vist, per exemple, el president de la Federació d'Empresaris de Badalona, Joaquim Pedrós. Destaquem per sobretot el suport, doncs, del Partit Popular Català al candidat Xavier García Albiol, ja que en aquest cas la presidenta del Partit Popular de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, ha estat una de les persones, una de les personalitats que s'ha apropat fins al Saló de Plens de l'Ajuntament de Badalona per donar suport, doncs, com dèiem, al candidat Xavier García Albiol. Una visita que ja no és res gens d'estranyar en els darrers temps, ja que Alicia Sánchez Camacho ha estat per Badalona forces vegades en els darrers mesos. També l'acompanyava Jorge Fernández Díaz, que en aquest cas és el vicepresident tercer del Congrés dels Diputats. Per
tant, dues personalitats de força del Partit Popular que han vingut a donar el seu suport en aquesta candidatura de Xavier García Albiol. Dèiem aquesta sala de plens molt plena. A banda d'aquestes personalitats, Xavier García Albiol, que suposadament i segons tot el previst serà anomenat alcalde de Badalona, ha estat acompanyat i s'ha fet acompanyar de la seva família, en aquest cas a primera fila, a la banda esquerra, i hem vist els seus pares, els seus familiars, però també hi és la seva dona i els seus dos fills, dos bessons que té. Veiem, com dèiem, els familiars de Xavier García Albiol, que els hem vist. En aquest cas estan votant ja, procedint a la votació, els regidors del Partit dels Socialistes, per tant una votació que ja va acabant. Si voleu, els seguim explicant una mica com es confecciona també, com quedarà configurat aquest ple municipal. Dels 27 regidors, 22 han nascut a Catalunya, 15 a Badalona i 7 a Barcelona. N'hi ha un nascut a Bujalce, a Còrdova, i una a Màlaga, una a Olivenza, a Badajoz, i un altre a Adamo, de Còrdova. Els regidors que entren els hem vist, i a molts d'ells, i els hem comentat. Rosa Bertran, per una banda, del Partit Popular, David Gómez, també popular, Montserrat Salgado i Daniel Gracia, del Partit Popular. I per al Partit dels Socialistes hi ha també 4 cares noves, en aquest cas són Desiree García, Teresa González i Conxita Botell i Aniceto Ramírez. Aquesta és la primera vegada que el Partit dels Socialistes s'hauria a l'oposició des de l'any 1979. Veiem, a Jordi Serra, qui diposita ja el seu vot a l'urna. És el moment, de veure com desfilen els regidors del Partit Popular de Badalona, que donaran suport, evidentment, al seu candidat, a Xavier García Albiol. Pel que fa a les eleccions, aquestes han estat unes eleccions curioses. Si més no, Iniciativa ha obtingut els pitjors resultats de la seva història amb 3 regidors, dèiem. Només va repetir el nombre de regidors l'any 1999 perquè es van presentar per separat Iniciativa i Esquerra Unida i van aconseguir un regidor. S'ha quedat fora, en aquest cas, una regidora, Carme Martínez, que ha estat la número 4 i fins ara regidora. El ple d'investidura de l'alcalde i de constitució d'aquest nou ajuntament és el primer ple del mandat, però encara n'hi haurà un altre, que probablement se situarà al voltant del dia 28 de juny, si no és aquest dia 28 de juny, que és l'últim dimarts del mes, i en aquest cas aquest ple haurà de servir per portar a aprovació el cartipàs municipal. El cartipàs municipal habitualment ja es coneix abans d'aquest ple que estem celebrant en aquests moments, però el Partit Popular, al trobar-se en minoria, haurà de presentar-ho a la resta de grups perquè s'aprovi. Serà a partir d'aleshores quan coneixerem els regidors que s'ocuparan de les diverses àrees d'aquest nou ajuntament que es configura aquest dissabte 11 de juny. Un ple municipal que, a banda de l'expectació mediàtica, hem vist molts mitjans de comunicació que han assistit, fins a 30 acreditacions per mitjans de comunicació diferents, gràfics i també escrits, i per tant molta expectació per veure si finalment la proclamació de Xavier García Albiol com a alcalde de Badalona. A continuació, el membre de més edat de la mesa, el senyor Salvador Lerma Timonel. I a continuació, el membre de menor edat de la mesa, que és el senyor Joan Fernández Benítez. Finalitza ja aquest torn de votacions i es procedirà ja a l'escrutini. Un cop comença aquest escrutini, s'haurà de veure quines han estat les votacions. Tot fa preveure, evidentment, que el Partit Popular votarà els seus regidors, per tant obtindran 11 votacions. Una xifra que no és suficient per proclamar Xavier García Albiol com a alcalde en una primera instància, però que en una segona volta, evidentment, sortiria com a alcalde. Un govern que es formaria, en minoria. En aquest cas necessitarà evidentment suports puntuals per tirar endavant tots els seus projectes i promeses que ha fet al llarg d'aquesta campanya. Per exemple, algunes de les coses que ja ha anunciat que faria en aquest cas és fer una auditoria per conèixer els comptes de l'Ajuntament, amb el qual també preveu una reducció d'un 30% dels càrrecs de confiança. Altres mesures, evidentment, a partir d'aquests 4 anys que comencen de mandat,
doncs seran uns anys difícils simplement per al fet de la crisi econòmica, i per això mateix Xavier García Albiol proposa reactivar l'economia amb la fusió d'empreses municipals i la reunió amb comerciants i empresaris. També té previst crear una regidoria de promoció econòmica i de treball. En aquest cas, presumiblement, tot apunta que seria l'empresària badalonina Rosa Bertran incorporada en aquest grup del Partit Popular en aquesta legislatura, amb el compromís doncs, que empreses contractin badalonins aturats. Jordi Serra. Veiem els vots, en aquest cas, del Partit dels Socialistes i també Iniciativa, que ja havia anunciat que donaria suport al candidat del Partit dels Socialistes. Una situació estranya, perquè les negociacions han estat en les darreres setmanes força tibants, i les relacions han tibat en els darrers dies arrel doncs dels anuncis de suport o no suport a una o altra llista. En aquest cas, d'una banda, Jordi Serra estaria d'alguna manera disgustat amb Convergència i Unió i amb el candidat Ferran Falcó, perquè d'alguna manera Ferran Falcó es voten a ells mateixos, ells proposen el seu candidat Ferran Falcó i per tant tenen 4 vots que donarien evidentment aquesta oportunitat al Partit Popular d'accedir a l'alcaldia. Precisament en el cas que tot apunta, evidentment, que Xavier García Albiol serà escollit alcalde de Badalona, això dona una imatge curiosa, perquè és que fa 20 anys justament Albiol es converteix 20 anys després d'arribar a regidor a l'Ajuntament de Badalona, 20 anys després es convertiria en alcalde de la ciutat. Recordem que ja de ben petit es va interessar per la política, on es destaca aquesta anècdota en què Xavier García Albiol de petit ja va escriure una carta a l'aleshores alcalde Màrius Díaz per demanar-li millores al barri on ha viscut gairebé tota la seva vida, al barri de la Morera. Amb 22 anys i amb els estudis de drets cursats va iniciar la seva militància amb el Partit Popular. D'aquí en endavant ja tot ha estat una progressió. En aquest cas, Xavier García Albiol, dèiem fa just 20 anys, entrava com a únic regidor del Partit Popular i que en els darrers 20 anys ha anat fent una progressió i ascendeix o ascendirà i serà proclamat alcalde de Badalona. Dèiem que dins del seu partit Xavier García Albiol ha tingut una carrera meteòrica, ha ostentat càrrecs de vicesecretari general de l'organització o fins i tot director de la campanya del Partit Popular Català a les eleccions generals. I és que el qui serà nou alcalde s'ha especialitzat en comunicació política, un gènere narratiu que cultiva en la intimitat llegint les últimes novetats del mercat. És casat, dèiem, i que també té 2 fills, un nen i una nena. Aquí hem vist la Nàdia i el Sandro. Albiol li agrada anar al gimnàs i és que de jove havia jugat a la penya. El resultat ha estat el següent. El candidat de Convergència i Unió, Ferran Falcó, ha obtingut 4 vots. El candidat del Partit Popular, el senyor Xavier García Albiol, ha obtingut 11 vots. I el candidat Jordi Serra ha obtingut 12 vots. Sí que ha obtingut més vots el Partit dels Socialistes, però ha guanyat, però no amb majoria absoluta. Y en aplicación del artículo C del artículo 196 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General, queda proclamado alcalde como concejal que encabeza la lista que más ha obtenido más votos, el señor García Albiol, que obtuvo 26.890 votos populares. Doncs el guió estava ja gairebé escrit des d'un principi, abans de l'inici d'aquesta sessió plenària. El señor alcalde ahora procede su juramento o promesa como alcalde de la ciudad de Badalona. Xavier García Albiol ja és alcalde de Badalona. Una fita assumida per ell en aquesta progressió meteòrica que ha fet Xavier García Albiol en els darrers 20 anys de carrera política. Ha estat a l'oposició durant molts anys
uns anys que li han servit d'alguna manera per conèixer evidentment aquesta ciutat en la qual encapçalarà i a la qual haurà de fer sortir d'aquesta crisi global, però que evidentment afecta a molts badalonins i dels quals per això molts han donat el seu suport. I per això també la seva línia indica per aquí els seus primers passos a seguir aniran en aquest sentit. Juro, per la meva consciència i honor, servir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde d'aquest Ajuntament, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar l'Estatut de Catalunya i la Constitució com a norma fonamental de l'Estat. Els familiars de Xavier García Albiol. Xavier García Albiol, que ja s'apropa a la cadira, a la butaca d'alcalde al Saló de Plens de l'Ajuntament de Badalona, saludar el secretari de la Casa Consistorial i és a punt ja d'aixecar la vara d'alcalde. Rep la vara d'alcalde, Xavier García Albiol saluda als seus companys tant de partit com també de l'oposició. Un alcalde que dèiem accedeix per primer cop a l'alcaldia després de 20 anys de carrera a l'oposició. Expectació mediàtica, veiem els mitjans gràfics que s'apropen perquè Xavier García Albiol es pugui fer aquesta fotografia històrica en què ja és alcalde de Badalona. Dèiem doncs que la seva línia de treball anirà sobretot a millorar l'economia de la ciutat, una proposta que s'ha fet evident en tots els programes electorals dels diferents partits polítics i que la línia seva fa preveure doncs començar a treballar en aquest sentit des del primer moment. Dèiem doncs que la seva intenció d'alguna manera és reactivar l'economia amb la fusió d'empreses municipals i també reunir-se amb els comerciants i empresaris. L'objectiu final, evidentment, és fer minvar els efectes de la crisi en els ciutadans de Badalona. Dèiem que una de les opcions que tenia sobre la taula és el fet de crear aquesta regidoria de promoció econòmica i treball. Xavier García Albiol, dèiem, que té 44 anys, és nascut a Badalona i és veí de gairebé tota la vida del barri de la Morera, tot i que actualment viu a Casagemes. Té cursats estudis de dret, és militant del Partit Popular des de l'any 1989, és regidor a l'Ajuntament de Badalona i president també del grup municipal del Partit Popular des del 91. Ha estat president del Partit Popular a Badalona en 2 períodes, des del 90 i fins al 96 i del 2001 i fins a l'actualitat. També va ocupar la secretaria general del Partit Popular de Barcelona des de l'any 1995 a l'any 2000. En aquest cas des del 2000 i fins al 2003 va ser també vicesecretari general de l'Organització del Partit Popular de Catalunya. Més tard, del 2003 al 2005, va ser secretari de Política Municipal del Partit Popular de Catalunya i de l'any 2000 al 2008 va ser vicesecretari d'Organització del Partit Popular de Catalunya. D'altra banda, l'any 2008 va ser director de la campanya del PP català per les eleccions generals. Evidentment, el suport del Partit Popular català s'ha fet veure en aquest ple municipal i estem disposats ja a escoltar Xavier García Albiol. Ara tindrien la paraula els portaveus dels grups municipals. Tal com marca la llei, començaríem del grup minoritari al grup majoritari. Per tant, tindria la paraula el senyor Carles Segués en representació d'Iniciativa per Catalunya i Izquierda Unida dels Verds. És el moment de donar explicació dels vots per dels diferents grups municipals. Carles Segués. Veïns i veïnes de Badalona i l'altra gent que esteu avui també aquí i que no sou de la nostra ciutat. Abans de res m'agradaria tenir un record pels regidors i regidores que han estat amb nosaltres aquests 4 anys i que ara ja no hi són per motius diferents, i també per la que va ser alcaldessa Maite Arquer, que va estar presidint aquest ple els primers mesos del mandat i abans de deixar les seves funcions municipals. Tinc preparat, com toca,
tot un discurs, una intervenció d'investidura, però la veritat és que en aquests moments se'm fa difícil fer un discurs amb la normalitat democràtica del que hem vingut fent jo concretament fa 4 anys i altres companys meus i membres d'aquest plenari, perquè el que estem fent avui aquí és un acte important, un acte solemne, però que no és un acte qualsevol en aquest cas. Es tracta, des del meu punt de vista, d'un fet històric, però un fet històric des del punt de vista negatiu, un fet que passarà a la història negra de la nostra ciutat. No he pogut evitar fa una estona anar pensant quin ha estat el discurs i quina ha estat l'actitud del Partit Popular durant aquests 4 anys a la nostra ciutat i com ha arribat a obtenir els vots que ha obtingut sense cap mena de mirament, sense escrúpols de cap tipus, basant-se en mentides, sense tenir cap problema a embrutar el nom de la nostra ciutat, a furgar les ferides que la crisi econòmica havia anat provocant i està provocant a molts barris de la nostra ciutat, amb molta gent que ho està passant molt malament i que està patint les conseqüències de veritat d'una forma molt negativa. El Partit Popular durant aquests anys ha actuat de manera irresponsable, només buscant el vot, utilitzant qualsevol mètode i qualsevol sistema, enfrontant a les persones entre si, entre les persones amb dificultats, enfrontant els iguals entre si i sobretot tapant i protegint en els grans poders econòmics que de veritat són els que realment són la causa dels problemes que hi ha a la nostra ciutat i a altres ciutats del nostre estil. Quan fa 4 anys es va formar el govern que ens ha portat a Badalona fins ara, es va formar amb un acord del Partit Socialista i de Convergència i Unió. Un acord en aquell moment en què el Partit Socialista no va acceptar les nostres propostes que fèiem, que creiem que era el moment d'entrar a fons en una regeneració de la política municipal, en uns canvis profunds, amb transformacions serioses i que anessin fins al fons de tot el que calia canviar després de molts anys de governs amb la majoria era del Partit Socialista. Nosaltres hem fet tots uns plantejaments d'insistir, d'incrementar la transparència, incrementar la participació ciutadana, guanyar la confiança de la població, una confiança que s'havia anat perdent i s'ha anat perdent, però tot això no va ser possible. En aquell moment el Partit Socialista va optar per un acord amb Convergència i Unió. Un acord que durant aquests 4 anys ha estat el que ha governat la ciutat i està clar que no ha afrontat aquests problemes, aquests canvis que nosaltres demanàvem i que crec que la ciutadania de Badalona també demanava. S'ha fet gestió però una gestió senzillament això, el que diu la paraula, una gestió sense valors, sense ideologia al darrere, i això ho ha trobat a faltar la gent. Les persones no s'han trobat acompanyades ni s'han trobat ateses per solucionar, per afrontar els greus problemes que de veritat estaven patint. El forat entre govern i ciutadania s'ha anat fent gros. Un forat, aquest forat existent, que un discurs d'extrema dreta ben construït, ben dirigit i sobretot ben finançat podria anar omplint amb facilitat, com així ha passat.
Han estat 4 anys d'anar furgant per part del Partit Popular, d'anar furgant a les ferides que la crisi i les polítiques econòmiques al servei dels mercats han anat creant i estan creant. No hi ha dubte que, com havia passat també en altres èpoques, aquest discurs li ha anat bé. Ha anat molt bé al Partit Popular. Ha crescut, ha tingut molts vots i avui, malgrat ser minoritari, la seva opció acaba de ser investit alcalde. Què passa amb aquests resultats electorals? No hi ha dubte que el resultat és el que ha estat i nosaltres l'hem d'acceptar. Aquests resultats, en clau general, ho explica Josep Ramoneda quan afirma que avui la imatge d'un poder polític sotmès als dictats dels mercats econòmics dispara l'èxit del populisme d'extrema dreta que guanya vots a cabassos. Aquesta és una realitat que no només es dona a la nostra ciutat, s'està donant fins i tot a altres països d'Europa. Per nosaltres, Iniciativa Verds Esquerra Unida, cal dir que els resultats han estat dolents. Està clar que no hem sabut presentar-nos com l'opció de regeneració i canvi real que la ciutadania reclama i seguirà reclamant. Ni tampoc hem aparegut a ulls de la majoria com la força capaç de posar fre al discurs xenòfob i d'enfrontament social que ha usat el que avui és el nou alcalde. Les eleccions han donat com a resultat el plenari que avui tenim aquí i ens han portat a la investidura del senyor García Albiol. Però això no tenia per què ser així. Aquí a la sala hi ha alternatives possibles, alternatives que no fan bandera de l'exclusió, que amb els seus matisos s'han situat a l'altra banda, que fins i tot fins avui parlaven d'una Badalona inclusiva, d'una Badalona de tots i totes. La votació de fa uns minuts ens ho ha demostrat. Hi ha una majoria alternativa a la minoria del PP que CiU ha portat al govern. Una convergència que a nivell nacional ha apostat de forma clara per les polítiques més antisocials, retallant serveis públics, fomentant les privatitzacions i regalant descomptes fiscals als més adinerats, i que, com no podia ser d'una altra manera, ha trobat en el PP el seu millor aliat, demostrant una vegada més que les qüestions nacionals, lingüístiques, l'Estatut, passen a segon pla davant la defensa dels grans interessos econòmics. La dreta és la dreta. Badalona ha estat la gran damnificada d'aquest acord. Ens ha tocat el rebre per partida doble. Patirem les retallades socials aprovades per Convergència i PP, com a la resta de Catalunya, però a més estarem governats pel partit de la fractura social. El senyor Falcó ens ha tornat a mentir. Aquesta vegada, però, ho ha fet acompanyat del president Mas, del conseller Puig i del quasi alcalde Trias, entre d'altres. Tots van passar per la nostra ciutat per assegurar que Badalona no seria una moneda de canvi amb cap acord. I això va ser així fins que el senyor Oriol Pujol ens informava del contrari a través de la televisió. Nosaltres, avui, hem votat el senyor Jordi Serra, tal com vam anunciar ja des de l'endemà mateix de les eleccions. Hem mantingut el nostre vot pel candidat del PSC, per fer palès el nostre compromís, la nostra coherència, quan dèiem també que els nostres vots no facilitarien l'alcaldia al PP ni per activa ni per passiva. No ens ha resultat fàcil cedir els nostres vots perquè continués un govern del que sovint hem discrepat i a vegades molt, però un govern que s'havia sustentat sobre unes bases discrepants de la fractura social que representa el que ha promès García Albiol durant aquests 4 anys. I això ens ha pesat molt i pensant en Badalona ens ha portat
a mantenir el nostre vot, votar en aquests moments el Partit Socialista i demostrar clarament amb el resultat que s'ha produït que avui, aquí, aquest ple, hi havia clares possibilitats de tenir una altra majoria, de tenir una majoria que portés un tipus de govern molt diferent del que ens ha portat gràcies al vot de Convergència i Unió. El desencís de la societat continua. La participació a les passades eleccions ha pujat lleugerament, però també ho han fet els vots blancs i nuls. La crisi econòmica i la forma d'afrontar-la pels governs central i nacional no ajuden a millorar la situació. El símptoma positiu, però, són les importants mobilitzacions contra les retallades i en defensa dels serveis públics que van tenir el seu punt àlgid a la manifestació del dia 14 o a la indignació activa manifestada l'endemà, dia 15, i les accions que estan seguint. Aquesta demanda ciutadana ha de ser escoltada pels poders polítics, perquè la democràcia sense contrapoders socials és dèbil i sense democràcia econòmica no es pot parlar d'una democràcia real. Dubtem molt que el govern de dretes i minoritari que ens acaben d'aprovar tingui la voluntat de fer-ho. Nosaltres, com no podria ser d'altra manera, ens mantindrem a l'oposició i des d'aquí treballarem per la Badalona de tots i totes en què creiem. Treballarem per les nostres idees, pels nostres valors i pel nostre programa de lluita contra la crisi i per la creació d'ocupació, en favor de la cohesió i la igualtat social, en defensa de les persones més necessitades perquè ningú es quedi endarrere, per uns serveis públics de qualitat i unes polítiques de medi ambient reals i efectives, amb transparència i participació real de la ciutadania. Estem convençuts que aquests objectius no els podrem assolir sols. Necessitarem de la suma de moltes energies, d'algunes que avui ja són aquí i també d'altres que no hi són, de les organitzacions polítiques i socials tradicionals, però també ens caldran complicitats amb altres organitzacions de pràctiques i cultures diferents, però amb els mateixos objectius. Això vol dir diàleg amb la societat, obertura, permeabilitat, sinceritat i una manera no clientelar d'entendre la política i el tracte amb la ciutadania. És necessària una majoria d'esquerres alternativa i nosaltres volem participar-hi treballant des de la institució i també des del carrer. Per acabar, recordar que avui investim l'alcalde amb menys suport ciutadà, amb menys vots populars de la recent història democràtica. Que ningú s'enganyi per les declaracions i els comentaris que han anat sortint aquests temps. Estem davant de l'alcalde amb menys suport, que avui ha perdut ja la seva primera votació i que només gràcies als interessos partidaris de Convergència i Unió ha accedit a la cadira que ocupa. En nom del grup municipal d'Iniciativa Verds Esquerra Unida vull manifestar a la ciutadania de Badalona i molt especialment a totes aquelles persones que han confiat en nosaltres el nostre compromís amb la ciutat, amb els valors i els programes amb què ens hem presentat, que no dubtin que treballarem al màxim per una societat més justa, igualitària i respectuosa amb el medi ambient i que, per tant, defensant aquests objectius, quan el PP pretengui aplicar el que ha estat la base fonamental del seu discurs, allà hi serem per estar enfront i per combatre-ho. Moltes gràcies. Doncs hem sentit a Carles Segués d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, un discurs que ha començat molt emotiu però que ha acabat també molt reivindicatiu. Una sala de plens que s'ha mostrat molt dolguda. Hem vist cares, per exemple, de l'exalcaldessa Maite Arquer plorant fins i tot, molt emocionada. El president del grup municipal de Convergència i Unió, el senyor Ferran Falcó. Un moment ara per Convergència i Unió. Benvolguts regidors i regidores, ciutadans, alcalde. Aquesta no és una intervenció fàcil de fer,
No és fàcil perquè avui tinc alguns sentiments barrejats, sentiments que miren enrere i sentiments que miren endavant. Trobar el nexe entre els uns i els altres, per mi, per nosaltres, no és feina fàcil. Primer perquè si mirem enrere, no podem sinó sentir orgull de la feina feta pel govern municipal en els darrers 4 anys. Deixem una ciutat millor de la que vàrem trobar, amb més i millors espais públics i amb més i millors serveis i equipaments. Al mateix temps, però, quan mirem enrere, veiem com hem estat injustament fustigats des de l'oposició que avui és govern. I observo com posant més pa que formatge a la realitat s'ha vestit una alternativa que ha trobat altaveus mediàtics i, finalment, el suport majoritari dels ciutadans. Per una combinació de cansament, de frustració, de crisi econòmica, més que no pas per un sentiment il·lusionat i sincer de dur a terme un projecte millor de ciutat. Però hem de mirar endavant. Ens hem de treure els retrovisors i pensar que mirant endavant, allò que ha estat nefast per la ciutat, la crispació, l'exageració de la realitat, la utilització de l'anècdota per fer-ne categoria, deixarà de fer-nos mal. I en això hi té molt a veure que avui l'alcalde sigui qui fins ara ha estat al cap de l'oposició. Acceptem una derrota electoral, moral, fins i tot ètica, aconseguida a través d'una determinada manera de fer política. Però tenim l'esperança, la convicció, la seguretat que aquesta manera de fer política no podrà continuar fent-se des d'un govern que ho ha de ser de tots, que ha de ser també nostre, i que confiem que se centrarà en el discurs i en l'acció de govern per treballar per tots, no només pels uns o els altres, i no només contra els uns o contra els altres. Badalona ha viscut 4 anys durs, crispats, difícils. Només cal veure l'atenció mediàtica que rep aquest ple per adonar-nos de fins a quin punt s'ha tret rèdit d'aquesta manera d'ensenyar la ciutat en fora. El seguiment que s'ha fet del procés electoral i del procés postelectoral a Badalona per part dels mitjans de comunicació contrasta amb la indiferència amb què Badalona ha estat tractada massa vegades. I ens trobem efectivament davant d'un canvi de cicle polític a la ciutat. Un canvi de cicle que obre interrogants, que desperta moltes incerteses. El país, Catalunya, ens observa malauradament com no ho havia fet mai abans. Manifesto el meu respecte pels 26.000 ciutadans que han votat el govern futur. Vostès han guanyat democràticament les eleccions i de manera clara. I precisament pel respecte que tenim a aquestes 26.000 persones, li demano a l'alcalde que governi radicalment diferent de com ens ha fet oposició. Que oblidi l'amplificació mediàtica dels petits conflictes i l'enfrontament entre veïns i col·lectius pel seu origen o pel barri on viuen. I afegeixo que si vostè té la més mínima intenció de continuar en aquesta línia, li demano que ens ho digui avui. Ha estat mai cohesionada Badalona? Potser no. Potser ens hem enganyat tots plegats i ens hem fet trampes, no ho sé. Qui sap si això que ens està passant avui és la mostra del fracàs polític, espero que no social, de Badalona. Però qui sap també si serà bo, a la fi, que ningú no pugui continuar fent soroll barroer aprofitant la feblesa d'una ciutat impactada enormement per la crisi econòmica. Ja tindrem temps plens i fòrums per discutir de tot plegat. Però aquesta intervenció és en teoria i segons l'ordre del dia per explicar el sentit del vot de cada grup municipal. Nosaltres ens hem votat a nosaltres mateixos, perquè creiem en el nostre projecte per Badalona, perquè creiem en el nostre model de ciutat, perquè creiem en la feina feta i perquè creiem també en les actituds que representem. I pensem que la nostra és una cursa de fons, i per això ens hem votat a nosaltres i no a un altre candidat. L'alcalde d'avui ha estat 20 anys a l'oposició. Arribar-hi no és feina fàcil. Diuen que si jo ho hagués volgut avui podria haver estat escollit alcalde. Per mi i per tots una explicació d'això. Els qui fem curses de fons ens agrada començar i acabar les curses sense fer marrades ni dreceres, encara que hi hàgim de dedicar més temps. Però també ens hem votat a nosaltres, perquè en la nostra relació amb les altres forces polítiques no hi hem trobat un espai de debat sobre el model de ciutat o sobre la necessitat de canvi i autocrítica, sinó tacticisme frontista. I per què hem cregut, i això és el més important, per què hem cregut que no podíem, com a ciutat,
resistir governant en minoria i respiració assistida, mentre els guanyadors bramaven més crispació sumada a l'anuig de veure com no se'ls deixava governar, malgrat haver guanyat a 28 de 34 barris de la ciutat. Confio, almenys desitjo, que el veïnatge dels qui som a l'oposició i el temps més pausat de què disposarem ens doni la possibilitat de parlar a fons amb la perspectiva a mig termini i no a correcuita o a contrarrellotge. Nosaltres hi estem disposats. I confio també a incorporar en aquest debat de fons a les altres forces polítiques que, sense ser el consistori, han obtingut resultats prou significatius. Ja parlarem del projecte de ciutat. El nostre està escrit i a l'abast de tothom. I parla de prosperitat, parla de seguretat, parla d'educació, parla de cohesió social, però sobretot parla de fer una sola Badalona. Però el nou mandat arrenca ja avui i al respecte els voldria dir dues coses. La primera és que serem a l'oposició i l'exercirem tenint en compte les accions de govern concretes que vostè i el seu equip pensin desenvolupar o desenvolupin. Els recomano en aquest sentit que repassin el nostre programa si en algun moment pensen comptar amb el nostre suport puntual, atès que estaran en minoria des d'avui i fins que s'acabi el seu mandat. Ja saben quina és la prioritat que pensem que cal que el govern tingui en aquests moments: la recuperació econòmica i la creació d'ocupació. I com pensàvem fer-ho si estàvem al govern. Per tant, vostès saben quines són les línies mestres i les accions concretes que defensàvem i continuarem defensant en aquest mandat. Entenguin, doncs, que aquesta fidelitat al nostre projecte condicionarà de forma molt important la nostra posició sobre les accions que decideixin impulsar. Dit això, i si han repassat la nostra proposta, saben que no hi haurà ni un sol acord puntual si vostès no aprimen l'administració amb menys tinences d'alcaldia, amb menys càrrecs de confiança, amb menys organismes públics. Tampoc no hi haurà ni un sol acord puntual si vostès cauen en l'error d'actuar amb clientelisme o si detectem que no tenen confiança en el personal que hi ha a la casa, la majoria del qual té un bon nivell professional. I l'acord serà difícil si les accions que plantegen només serveixen per donar compliment a les seves propostes electorals sense calibrar suficientment els efectes que aquestes puguin tenir en les finances municipals. I ara tocarà prioritzar. I vostès hauran de prioritzar seguint criteris racionals, objectius de govern, no pas electorals ni tàctics. Els ho dic perquè no ens trobaran si la seva priorització implica desmuntar la feina feta pel govern sortint en matèria, per exemple, de convivència i cohesió. Ens en sentim orgullosos i no acceptarem cap pas enrere en aquest àmbit. Els plans d'acollida s'han de mantenir i, si és possible, ampliar-los. La unitat de convivència i la unitat de civisme de la Guàrdia Urbana han de continuar fent la seva feina. L'aposta pel Consorci Badalona Sud ha de quedar fora de dubte. Els plans educatius d'entorn, el suport a les entitats socials que treballen amb els sectors amb més dificultats, la lluita contra l'absentisme escolar, tot això ha de formar part de la seva agenda política si aspiren a tenir algun suport puntual nostre. I no cal dir, evidentment, que també hi ha unes línies vermelles que no es poden superar. La primera l'hem esmentada abans: la crispació i l'ús dels problemes pel desplegament d'una estratègia de notorietat electoral han de quedar enrere. Altres línies vermelles, evidentment, són la defensa de la llengua catalana i la nostra cultura. No aspirem a transformar-nos en un altre partit amb unes altres idees sobre aquesta qüestió. Però sí que cal que els recordi que vostès estaran en minoria i que hi ha qüestions que per nosaltres són essencials. Queda clar, doncs, quin serà el nostre paper a partir d'ara. Nosaltres serem a l'oposició, però no de cara a la paret. Finalment, unes breus reflexions i dos missatges. Com deia al principi, avui vivim un canvi de cicle polític, rellevant. A partir d'avui, tots els partits que històricament hem tingut representació al ple municipal de Badalona hauran passat pel govern de la ciutat i tots els partits polítics també hauran passat per l'oposició. Podem viure-ho amb rancúnia o fer-ne una oportunitat. I els missatges, el primer a les forces polítiques de la ciutat. Hem de prendre nota de cara al futur. La campanya d'aquest 2011 ha consistit més en demanar el vot per anar en contra d'aquest o de l'altre que no en proposar res. Amb humilitat crec que nosaltres hem intentat que no fos així, però no ens n'hem sortit. Fora bo que Badalona deixés de sortir els mitjans com un focus de discòrdia. I un missatge per la ciutadania. Badalona se'n sortirà. Badalona és molt més que aquest saló de plens.
Badalona són els emprenedors que obren el seu petit negoci. Badalona és un munt de gent que des de les associacions i la societat civil treballen per la inclusió i la cohesió social. Badalona són els creadors que fan cultura, els clubs esportius, els joves que eduquen en el lleure, les escoles, els professionals de l'educació, la seguretat o els serveis socials. Avui Catalunya mira Badalona i els mitjans de comunicació avui presents potser demà mateix deixaran de mirar-nos, deixarem de ser notícia. Però Badalona hauria de ser notícia cada dia pel munt de gent que creu en aquesta ciutat i se l'estima, que ha fet de la seva raó de ser el servei als altres. I acabo. Deia al principi que tenia sentiments barrejats, mirant enrere i mirant endavant, i que no sabia si podria trobar el nexe que els fusionés tots. Ho faré recordant que durant la recent campanya electoral ens presentàvem amb un fulletó en què demanàvem a la gent que no votés contra res, sinó a favor de Badalona i a favor d'una actitud diferent. L'actitud de ser com som, de governar sense mirar si sou dels nostres, decidir pel bé comú, ser humils, somiar desperts però tenir els peus a terra, l'actitud de jugar-nos-la i apostar per la societat civil, l'actitud de no treballar pels uns o els altres i encara menys d'anar contra els uns o contra els altres. Aquesta és l'actitud amb què encarem aquest mandat i hi posarem tot el cor i tota la intel·ligència de què som capaços. Moltes gràcies. Aquí la intervenció de Ferran Falcó de Convergència i Unió, qui ha donat un full de ruta, en aquest cas, de cara als propers 4 anys. I ha advertit ja que si vol el suport... Molt bon dia, ciutadanes, ciutadans, regidors, regidores. A Badalona, sempre després d'unes eleccions locals, havia passat que el partit més votat era també el partit que sabia i podia fer majoria de govern, el que articulava la majoria de vots en aquest ple. Avui, però, ens trobem que per primera vegada des del retorn dels ajuntaments democràtics, el partit que ha guanyat les eleccions està en minoria. I està en minoria perquè, tal com hem pogut escoltar en anteriors intervencions i tal com hem pogut veure a la votació de l'alcaldia, està políticament aïllat. I, per tant, a partir d'avui, Badalona tindrà un govern municipal feble. I aquesta situació tenia alternativa. I estic convençut que podíem haver estat capaços de tirar endavant un govern fort, ample i plural entre socialistes i convergents com aquests darrers 4 anys, ara amb el suport de la governabilitat d'Iniciativa Verds Esquerra Unida, a qui, per cert, vull agrair el seu vot, la seva coherència i el seu capteniment en favor del voler que aquest govern hagi estat possible fins l'últim moment que era avui. Aquest govern es podia fer i ho podíem fer, i la majoria hi és. Però els governs de coalició forts, per ser-ho i per funcionar bé, el primer que han de fer és estar convençuts d'ells mateixos. I sobretot, han de posar per davant la ciutat a la que es vol servir, no de paraula, de veritat. És l'interès de Badalona i no el del partit el que té que estar per sobre de qualsevol altra cosa, per davant d'egoismes i d'expectatives polítiques fracassades. I aquest govern que hagués pogut ser no era un pacte de perdedors, sinó un pacte perquè Badalona guanyi i allunyi la crispació que ha malmès el bon nom de la ciutat en els darrers temps. El que acabo de llegir és una cita textual, però no és meva. És la reproducció exacta d'un comunicat de Convergència i Unió i del senyor Falcó de l'any passat. Avui, però, Convergència i Unió no ha volgut continuar amb el test govern que hem tingut els darrers 4 anys. I, en canvi, ha permès que aquell a qui tant criticava sigui l'alcalde de Badalona. I ho ha fet al·legant que la llista més votada ha de ser respectada, cosa que en canvi no ha fet, com han pogut llegir tots a la premsa d'avui, a més de 20 ciutats avui el mateix. Sitges, entre d'altres, la Roca del Vallès i moltes altres. El que aquí s'ha defensat no ha passat a 20 més ciutats de Catalunya, entre d'altres. I tot no obstant tot això, en aquell mateix comunicat de fa un any, el senyor Falcó expressava, textualment, que García Albiol no tingui la temptació de dir que a Badalona CiU defensa el que no defensa Catalunya sobre que sigui la llista més votada la que tingui la presidència de la institució. No hi ha paral·lelisme possible de casos, perquè a Catalunya CiU no va fer una política crispada, demagògica i contrària als interessos del país. Això també ho va dir fa un any, en el mateix comunicat de premsa. Per què aquests arguments que servien abans ja no serveixen ara? Doncs miri, jo crec que està molt clar. Ho hem vist i ho hem llegit aquests dies. Passa que aquí al costat de Badalona tenim una ciutat que es diu Barcelona. Una ciutat en què la llista més votada ha estat la de CiU i necessita el suport del PP. Exactament el mateix que aquí, però amb els papers canviats. I passa el contrari del que es va dir que es faria.
amb anuncis, amb mítings i per la ràdio, per la tele i per tot arreu. S'ha produït un intercanvi i crec que Badalona no es mereix haver estat rifada d'aquesta manera. Badalona no s'ho mereix. I no només per Badalona, sinó pel que suposa que per al nostre país, que la tercera ciutat de Catalunya sigui governada per als qui, a més del seu discurs xenòfob, van recollir signatures contra l'Estatut, al barri de Sant Roc, sense anar més lluny, aquí a Badalona, o volen cancel·lar la política lingüística de consens democràtic general. I els hi repeteixo, aquest govern fort i estable que hauria estat possible no hauria estat un front anti-PP. Els socialistes no ens han votat 21.770 persones per anar en contra de ningú. Ens han votat per idees, per projecte, per la feina feta que sempre hem defensat i defensarem. Una bona gestió que nosaltres sí que reivindiquem. Perquè creiem que aquests darrers anys han estat molt productius per a la ciutat i algun dia se'ns reconeixerà. Nosaltres no ho hem fet tot bé, segur. Teníem molts elements en contra i amb la feina feta i un projecte sòlid, estratègic de futur no n'hi ha hagut prou. La gent ens demanava solucions immediates a problemes que no sempre tenen una resposta ràpida i no han pogut derrotar tants anys de discurs xenòfob i generador de divisió i d'odi. I és veritat que els ciutadans i ciutadanes li han donat la victòria al PP. I és veritat que ha tingut premi un discurs oportunista que va avançar-se als esdeveniments i va evitar que Plataforma per Catalunya, que a altres llocs ha tret molts i molts vots, li robés el discurs i tingués presència en aquest consistori. Apropiant-se des de fa molts anys de la cantarella xenòfoba per guanyar vots. Com diu el mateix senyor Garcia, avui alcalde, Anglada és un il·luminat. El 2003, quan ell no existia, jo ja reclamava que els immigrants il·legals no s'empadronessin. Aquest és el discurs. Aquesta és la variant política. I és que fa molts anys que el PP de Badalona fa servir els mateixos arguments i el mateix discurs que Plataforma per Catalunya. Arguments que han fet que avui el govern de la Generalitat, que ara presideix Convergència i Unió i el senyor Mas, hagi importat Anglada a la Fiscalia per falsedat. I jo em pregunto, per què doncs a Badalona Convergència li obre la porta a l'alcaldia de la ciutat a qui fa servir els mateixos arguments i els mateixos discurs que l'Anglada? Per què? I la resposta està clara. El senyor Anglada no pot abstenir-se en els pressupostos de la Generalitat, ni abstenir-se en l'elecció del senyor Trias com a alcalde, ni pactar la Diputació de Barcelona. Senyors, vostès han guanyat les eleccions i com a guanyadors els felicitem. Però tingui en compte que vostè no és alcalde perquè el resultat de les eleccions li ha donat l'alcaldia. Amb això no n'hauria tingut prou com s'ha vist avui aquí, perquè vostè no té aliats ni els recursos per buscar-ne. O potser sí, ja ho veurem. Vostè no és capaç d'agrupar una majoria i sense majoria no es pot governar. Ara ha de donar compliment a les seves promeses populistes. Ha promès de tot i ho haurà de complir. I quan no ho faci, ja sé segur que serà per culpa nostra, perquè vostè governarà igual que ha fet oposició. Tot era, és i serà culpa dels socialistes. Tant se val que no haguem governat sols, A l'hora de criticar-nos, per vostè i per molta gent, aquest ha estat un tripartit d'un sol partit. Però tant se val. Nosaltres ens sentim orgullosos de la nostra feina i també de la dels nostres col·laboradors d'Esquerra Republicana i també de Convergència i Unió, amb el qual durant aquests 4 anys, no ara, amb aquests 4 anys i durant la campanya, no trobaran ni una sola frase nostra, ni també de vostès cap a nosaltres que hagin criticat l'acció de govern. Ha sigut un govern lleal que ha funcionat i que ha tingut tolerància, i que encara no entenc per què avui obren la porta amb una altra acció de govern i no han volgut repetir el govern que durant 4 anys no ha establert ni una sola crítica entre nosaltres. Ni una. Nosaltres defensarem la nostra feina. Ara bé, des de l'oposició la continuarem fent. Com sempre ho han fet, amb honestedat i al servei de Badalona. Són molts els projectes que hem deixat embastats i que ara, des de l'oposició, vetllarem perquè continuïn en vida, arribin a bon port i no s'aturin. Des de la instal·lació de la Fundació Carreras, que és el primer que han de signar perquè s'instal·li aquí, ho poden fer el mes de juliol, fins al Centre Cívic i Cultural del Carme, el Museu del Còmic, el Passeig Marítim, el túnel de la Conreria, que potser ara ja no serà tan important que tingui peatge, això és evident, les nostres urgències de Can Ruti, l'ambulatori del Gran Sol a Llafià, la biblioteca de Canyadó, l'àrea de Sant Cris i els laterals i, sobretot, les escoles i els serveis socials que s'han de fer, que estan compromesos i que no volem que ningú retalli. Estem convençuts que la nostra feina segueix i la nostra responsabilitat també, perquè no tots els polítics som iguals. No tots els polítics som iguals.
Nosaltres des de l'oposició no anirem a cap barri a crispar i a dividir com han fet vostès, perquè creiem en Badalona, en la seva unitat, en la seva gent, en la seva força que ve de lluny i en el seu esperit. I estiguem on estiguem, seguirem defensant el bon nom de Badalona i treballant per una ciutat millor. Som un equip de persones que ens hem renovat més que ningú. Tenim gent molt jove i preparada al costat de gent amb experiència. Som un equip de 9 regidors que tenim coneixement de ciutat, de les seves necessitats. Provenim de tots els districtes de Badalona i tots vivim a Badalona i ens l'estimem. Tenim idees, tenim projecte i tenim discurs. Aquests 9 regidors ho serem de tots aquells badalonins i badalonines que continuïn creient en una Badalona honrada, dels que continuïn treballant orgullosos de la seva ciutat des de les associacions i la societat civil, per la integració, la cohesió, la convivència i la cultura, de les persones que treballen a Badalona per construir i no pas per dividir. No estem aquí per amargar la vida a ningú, no estem aquí per amargar la vida a ningú, sinó per continuar millorant la ciutat i treballar per tots i totes les ciutadans de Badalona. Nosaltres estem aquí per garantir que allò que va començar com un poblat hiper, que va créixer per esdevenir un emplaçament romà i es va convertir en una gran ciutat, continuï vivint des d'avui com la gran ciutat que sempre ha estat, la que perdura, la que ens inspira i la que supera amb ella mateixa, amb tots els seus ciutadans, tots junts, des de fa més de 2.000 anys. Treballarem i ho continuarem fent. Moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Doncs hem sentit ja Jordi Serra, exalcalde de Badalona, en el que ha fet una reflexió sobre tots els projectes que ja estan embastats per al govern socialista i Convergència i Unió i en el qual demanen que es facin realitat. Molts aplaudiments per l'exalcalde ja de Badalona, Jordi Serra. I ara serà el moment de... Tindria la paraula, demano una mica... Ja hem expressat els nostres sentiments, demano una miqueta de tranquil·litat. Gràcies, senyor Serra, per ajustar-se a l'horari. Tindria la paraula el representant del grup del Partit Popular de Catalunya, el senyor Ramon Riera. Moltes gràcies. Bon dia, senyor alcalde. Bon dia, senyor vicepresident tercer del Congrés, alcaldessa dels últims mandats Maite Arquer, benvolguda presidenta del Partit Popular de Catalunya, regidors, regidores i ciutadans i ciutadanes. En primer lloc, vagi la meva felicitació al nou alcalde de Badalona per la seva elecció i a tots els regidors del Partit Popular per haver guanyat les eleccions el passat 22 de maig. El dia de les eleccions, els badalonins i badalonines van expressar lliurement a les urnes la voluntat popular. Els desitjos de canvi d'una societat que aposta per noves persones i noves idees. Les eleccions del 22 de maig, les urnes van donar la victòria al Partit Popular. La majoria dels veïns de Badalona van depositar la seva confiança en la candidatura que lidera l'alcalde García Albiol. I vull remarcar que aquesta confiança va ser obtinguda amb una participació de la ciutadania superior a la de les últimes convocatòries municipals. Més participació. En aquest punt, voldria adreçar-me a la resta de formacions polítiques amb representació que ja s'han manifestat. El Partit Popular ha estat la llista més votada en 28 dels 34 barris de la ciutat. Per tant, són prop de 27.000 veïns de Badalona els que han depositat la seva confiança a la nostra candidatura. I cal ser respectuosos amb la seva voluntat. És la voluntat dels ciutadans. Acceptar la decisió majoritària dels electors, apropem la democràcia al poble. Ells decideixen, nosaltres acceptem la seva decisió. És una manera d'escurçar la distància existent entre els polítics i els ciutadans. Tot recordant que la política està al servei de la ciutadania i no a l'inrevés. Això és el que ens agradaria a nosaltres i una altra cosa és el que volen els veïns. Vostès poden tenir una opinió particular sobre els nostres plantejaments en relació a alguns dels problemes existents a Badalona. Però recordin que nosaltres estem actualment on estem, a la ciutat, perquè els veïns han avalat aquests posicionaments nostres. No es pot tancar els ulls davant de les dificultats que pateix la població. No podem romandre allunyats dels problemes quotidians que preocupen els veïns.
No es pot donar l'esquena a una societat que està demanant canvis. Els demano que facin una oposició crítica amb el nou govern, però des del respecte en aquesta voluntat popular expressada lliurement. Avui, en aquest dia de celebració, en aquesta cerimònia que és la festa de la democràcia, perquè és el dia en què democràticament escollim el representant de la voluntat popular, l'alcalde, tots hem de ser conscients del missatge de confiança que ens han fet arribar els ciutadans amb el seu vot lliure i democràtic. I quina ha sigut la base d'aquesta confiança? Doncs un programa de govern centrat en totes les problemàtiques de la ciutat i en les idees per solucionar aquestes problemàtiques. Un model de ciutat auster, ens demanen austeritat, centrat en els serveis socials i en la seguretat de les persones, en la seguretat dels ciutadans. Amb un estil de govern obert, proper, que escolta els veïns i que els atén i que dona seguiment als seus problemes. En poques paraules, ens hem guanyat la confiança amb un programa, un model i també un estil. Aquesta manera d'entendre la política l'hem practicat a peu d'obra, barri a barri, en tots els punts de Badalona i sense distinció. Des dels barris del centre fins a aquells que es troben a la perifèria de la ciutat. Els hem trepitjat tots. I per això ens han votat en 28 de 34 barris. Hem guanyat les eleccions. En totes les nostres visites als barris hem abordat totes les àrees d'interès de la nostra ciutat, perquè nosaltres hem parlat de promoció econòmica, de serveis socials, de turisme, de cultura, d'educació, de transport públic, d'infraestructures, també de mobilitat, de medi ambient, de seguretat i d'immigració. El nostre programa de govern dona resposta a totes aquestes qüestions. Nosaltres hem sabut fer-les arribar als veïns de Badalona d'una forma clara i valenta. Aquest ha estat el nostre principal actiu, la valentia de dir allò que altres no callaven. El segon és fins i tot més important, l'experiència d'un equip liderat per l'alcalde García Albiol i la solvència d'aquest equip. En política es poden aprendre moltes coses. Una de les més importants és que el fracàs ensenya allò que l'èxit amaga. Avui finalitza un cicle, una etapa que es va iniciar l'any 91. En aquells anys el Partit Popular no tenia presència a l'Ajuntament. Amb més il·lusió que mitjans vam aconseguir un regidor, aquest regidor que avui és alcalde de Badalona. 4 anys després, l'any 95, varen passar d'1 a 4 regidors i jo no escoltava parlar de xenofòbia, no sentia aquesta paraula. L'any 99 va continuar el nostre ascens, el nostre treball, i varen passar de 4 a 5 regidors i jo no escoltava la paraula xenofòbia. Arribam al 2003, un any difícil, en el que vam augmentar de vots i de percentatge i no escoltava la paraula xenofòbia. Llavors arriba l'any 2007 i en fem 7. I arriba el 2011 i en fem 11. Pròxim serà el 2015. S'ha demostrat que vàrem dissenyar un bon cotxe i vàrem escollir un bon pilot. Hem estat sempre al costat dels veïns, defensant els seus interessos, escoltant les seves preocupacions, i això els ciutadans ens ho han reconegut a les urnes. Així és com ens hem guanyat l'estima dels veïns. Els resultats obtinguts són el reflex no només d'una bona campanya electoral, no és solament això, sinó també d'una feina intensa i constant d'un equip de persones que durant molts anys, 20, han estat treballant en benefici de Badalona. Avui, en aquesta cerimònia, tinc l'honor també de ser el portaveu de moltes persones i permetem, alcalde Xavi, un missatge. Ens has fet somiar i avui els nostres somnis s'han fet realitat. Ens ha costat, però aquí estem. Amb el nomenament de l'alcalde García Albiol comença una nova etapa en aquesta ciutat i en el seu govern. Una etapa que els membres del Partit Popular encetem amb il·lusió i amb profund sentit de la responsabilitat i d'entrega al servei públic. No defraudarem. Moltes gràcies. Doncs hem sentit Ramon Riera, que en aquest cas ha parlat per al Partit Popular, en el seu discurs destaquem que ha demanat la confiança i respecte per als votants del Partit Popular en aquesta nova etapa de l'Ajuntament de Badalona. Les paraules en nom del grup
em correspon a mi finalitzar aquest ple solemne en funció del càrrec d'alcalde. El primer que em correspon fer, el primer que vull fer, és donar la benvinguda amb aquesta nova etapa a tots els regidors. Vull saludar d'una forma especial el vicepresident tercer del Congrés dels Diputats, a la meva presidenta Alicia Sánchez Camacho, a l'exalcaldessa i senadora Maite Arquer, el defensor de la ciutadania, el president de la Federació d'Empresaris de Badalona, i no sé si em deixo alguna més. Vull ressaltar també d'una forma important la meva benvinguda a tots aquests regidors, siguin del govern o siguin de l'oposició, que avui s'estrenen, que avui assumeixen el càrrec de regidors o de regidores per primera vegada. Entren en un lloc de molta responsabilitat, però molt apassionat. I em permetran també que aquesta felicitació i aquesta benvinguda la vulgui simbolitzar molt més amb els meus companys de grup municipal que entren per primer cop a on els hi espera, estic segur, una etapa apassionant. Avui tinc la responsabilitat i el més gran dels honors al que pot accedir un veí de la ciutat, ser nomenat alcalde de Badalona. En aquests moments d'emoció em permetran que tingui un record molt especial per a algunes persones gràcies a les quals avui puc assumir aquesta gran responsabilitat. Primer, vull tenir un record cap a la meva família, a la que vull agrair molt especialment la seva comprensió davant una situació en la que he hagut de prendre'ls moltes hores, que haurien estat dedicats amb ells. I especialment els meus fills que estan creixent amb un pare que no veuen o veuen més per televisió. Vull donar les gràcies també a tots els presidents dels partits que he tingut al llarg d'aquests darrers 20 anys i que han confiat en mi. I vull fer arribar aquest agraïment d'una forma molt especial, primer a Jorge Fernández, que avui m'acompanya, que em va permetre ara fa 20 anys agafar l'alternativa del Partit Popular a Badalona quan tan sols en tenia 22. I d'una altra banda, com no podria ser d'una altra manera, Alicia Sánchez Camacho, que ha fet tot el possible, tot l'humanament possible, amb el seu esforç i amb la seva col·laboració perquè hagi arribat fins aquí amb les màximes garanties d'èxit. També vull donar les gràcies a tots els meus companys de partit, aquells amb els que em vaig iniciar amb aquest projecte un mes de maig de l'any 1991, els que s'han anat incorporant pel camí i els que ens han permès que de manera interrompuda al llarg dels darrers 20 anys haguem anat aconseguint cada vegada una major confiança dels veïns. I també vull donar les gràcies a aquells a qui van ser, els que ens van deixar i els que simplement van deixar d'estar. A tots ells, moltes gràcies. Però sense cap mena de dubte de qui més em vull recordar avui a l'hora d'expressar el meu agraïment és dels veïns de Badalona, que han estat els autèntics responsables de que s'hagi pogut produir aquest canvi al davant de l'Ajuntament i que jo pugui avui estar aquí dirigint-me a tots vostès amb la vara d'alcalde a les meves mans. A ells, als veïns de Badalona, els hi vull dedicar el meu més especial agraïment i la meva menció més especial. Senyors i senyores, avui iniciem el 9è mandat. Tinc l'honor de ser el quart alcalde escollit per als veïns i el 5è que ocupa l'alcaldia des de la instauració de la democràcia. La ciutat, en aquests moments, s'afronta un canvi que representa un fet històric. Es podrà compartir o no la direcció que han assenyalat els veïns en relació a cap a on ha de dirigir-se el canvi, però ningú pot negar l'existència d'aquest canvi. Per tant,
crec que tots haurien de ser capaços de saber llegir el missatge que ens han fet arribar els veïns. Crec, amb sinceritat, que no estem davant d'un canvi circumstancial, sinó davant d'una nova realitat social i d'un canvi en les prioritats que hi havien fins ara. El primer aspecte que vull destacar és que sóc molt conscient que presidiré un govern format per una força majoritària a l'Ajuntament, però que governarà en minoria. I la segona qüestió que cal tenir molt present és que aquest fet, aquesta alcaldia i el futur govern tenen el suport majoritari dels veïns a gairebé tot el territori de la nostra ciutat, concretament com a opció majoritària en el 82% del territori dels barris de Badalona. Un fet que posa en evidència que no m'han fet alcalde només alguns barris, sinó gairebé tots. Senyors i senyores, regidors del govern i de l'oposició, ens esperen 4 anys que no seran fàcils. I ara no els hi estic parlant de política, els hi estic parlant de persones, els hi estic parlant de veïns, amb els que la crisi econòmica s'ha acarnissat. Els estic parlant de persones grans que malviuen amb una paga de 400 euros, al llindar de la pobresa. Els estic parlant de parelles joves amb fills que no poden arribar a final de mes. Els estic parlant de 22.600 veïns que han perdut el seu lloc de treball i són incapaços de poder afrontar el futur amb esperança. D'això és el del que els estic parlant i no d'una altra cosa. Per això, quan els dic que els veïns ens han fet arribar un missatge dient i assenyalant quines són les seves prioritats, hem de tenir la intel·ligència de saber interpretar aquesta voluntat. I crec, amb tota sinceritat, que intentar simplificar-lo o desqualificar-lo seria un greu error. El dia 22 de maig, els veïns de Badalona van donar el seu suport majoritari a un equip i a un projecte. I els garanteixo que a partir d'ara aquest equip es posarà a treballar per donar resposta amb aquesta realitat. Amb diàleg, esclar que sí. Amb voluntat de trobada, tota. Amb ganes d'arribar a acords, indiscutiblement, però amb les idees molt clares. I aquestes idees molt clares em fan veure que el govern de Badalona aniria per al mal camí, o per ser més exactes, que ens desviaríem del camí que ens hem marcat, que ens han marcat els veïns, si pretenguéssim convertir la nostra acció de govern en una altra cosa que no fos la gestió i la direcció de la ciutat. Soc molt conscient que avui estic assegut amb aquesta cadira perquè hi ha milers de veïns que ens han donat la seva confiança. Avui sóc el primer alcalde democràtic de Badalona que no és d'un partit dels anomenats d'esquerres. Però sóc alcalde perquè també he tingut la confiança de milers de veïns d'esquerres. Perquè he tingut la confiança de milers de persones que se senten nacionalistes, alguns inclús independentistes, i perquè també han confiat en mi i en el meu equip moltes persones que havien deixat de creure en la política. Tots ells han posat el seu granet de sorra perquè després de 32 anys hi hagi un canvi a Badalona. I per això els hi puc garantir que tinc molt clar què és el que s'espera de tots nosaltres. Durant el meu mandat, Badalona no es governarà ni des de la dreta ni des de l'esquerra. Aquí no estem per fer debats ideològics. Aquí estem per resoldre els problemes que hi ha a Badalona, estar a l'alçada de les necessitats dels nostres veïns i treballar única i exclusivament per millorar Badalona. És per això que els veïns ens han donat la seva confiança i és amb això que dedicarem el millor de nosaltres. Un conegut d'una persona aquí present, per aquí, molt a prop meu, deia aquests dies que el debat a l'entorn de Badalona
que hi ha hagut en els mitjans de comunicació ha servit per alguna cosa positiva. I és que s'ha tornat a parlar de Badalona com la tercera ciutat de Catalunya. Els hi haig de dir que aquesta persona tenia raó. Durant molts anys s'ha oblidat que Badalona és la tercera ciutat de Catalunya. Avui no toca parlar del passat. El passat és això, passat, i ens ha de servir per recollir allò que és positiu i aprendre dels errors. Però estem aquí per afrontar el present i el futur. I per això, per poder-lo afrontar amb les màximes garanties d'èxit, és necessari tenir un diagnòstic real de la situació de la nostra ciutat. Així doncs, Badalona és la tercera ciutat de Catalunya per al seu nombre d'habitants, però no és la tercera ciutat més important de Catalunya. Badalona és una ciutat amb moltes possibilitats, amb moltes potencialitats, però que encara no ha sabut desenvolupar-la. Estem en condicions de recuperar aquest espai? Sí. Ho podem fer sols des del govern? No. És necessària la implicació de tots, sense cap tipus de dubte. Badalona és una ciutat complexa i també desconeguda inclús per als propis badalonins. Una ciutat on ni tan sols podem dir que hi hagi un sentiment generalitzat d'orgull de ser d'aquí. Senyores i senyors, avui a casa nostra existeixen dues realitats. La realitat social que es viu als barris més propers al centre de la ciutat i una altra realitat que es viu en algunes zones més allunyades del centre i on hi ha greus problemes de desvertebració social. Ara mateix, mentre nosaltres estem celebrant aquest ple solemne, hi ha molts veïns de la nostra ciutat que estan pensant en abandonar Badalona, que desitgen marxar, encara que sigui malvenent el seu pis. I els hi puc garantir que tinc molt clar que treballarem en tots els àmbits per evitar que això continuï passant. Hem de capgirar aquesta situació i frenar el deteriorament social que està provocant que molts veïns de Badalona se sentin oblidats i invisibles als ulls dels seus governants. Tinc clar que els barris que tenen més problemes de convivència i de seguretat hem de posar tota l'esforç en la millora de l'entorn, des d'un punt de vista urbanístic, en la millora de la seguretat, mitjançant el reforç de la vigilància i en la millora de la convivència. Hem d'aconseguir capgirar la situació perquè l'única manera de frenar el creixement de la desvertebració és propiciar als veïns un entorn agradable i segur perquè no vulguin marxar. Durant tots aquests anys he parlat amb molta gent per als carrers de Badalona. He conegut a centenars de veïns, persones normals, moltes d'elles molt humils, cadascú amb una història, amb les seves dificultats, però que porten el cap ben alt. Cap d'ells m'ha demanat un miracle. Cap d'ells espera que vingui algú amb una vareta màgica a solucionar els seus problemes. De la nit al dia. Simplement esperen tenir un alcalde i un govern que els escolti i que reconegui la situació per poder prendre les mesures adequades. Estem en un moment que no és fàcil, ni per a les famílies, ni per les empreses, ni per les administracions públiques. És una època en la que tots hem de definir prioritats i l'Ajuntament, per descomptat, també. És aquí on demano la col·laboració de l'oposició. No demano col·laboració en favor del govern. Demano col·laboració perquè els veïns de Badalona puguin tenir cobertes totes les seves necessitats com a ciutadans. Hem d'invertir més i millor amb allò que de veritat ara preocupa a totes les persones que viuen a la nostra ciutat. Fa 2 dies apareixia un estudi del Centre d'Investigacions Sociològiques, el CIS, en què s'assenyalava els polítics com el tercer problema que perceben els ciutadans. Estem en un moment de desafectació en el que sembla que cada dia els ciutadans s'allunyen més i més de la política. Doncs bé,
En aquest context d'allunyament, la participació a les eleccions municipals del 22 de maig a Badalona va pujar de manera important. Tenim una crisi de confiança al país i, per contrari, a Badalona es produeix un increment espectacular de la confiança en el sistema i en la política. Senyors i senyores del govern i de l'oposició, sabrem interpretar el missatge dels veïns? Crec, sincerament, que les persones que viuen a la nostra ciutat el que ens estan demanant és que ens posem d'acord amb els afers capitals que afecten a Badalona, en els temes estratègics per al present i per al futur. Si som capaços de posar sobre la taula idees en comptes d'ideologia, això serà possible. Senyores i senyors regidors, segur que discrepem en moltes coses, però no tinc el menor del dubte que el que ens uneix és molt més. A més, els veïns ens estan demanant un govern obert, un govern a peu de carrer, i els hi puc garantir que el tindran. Hi ha una altra cosa que vull dir-los. Com a alcalde, i vull que s'escolti amb tota claretat, seria un error de greus conseqüències si des del govern ens poséssim de perfil davant dels problemes reals que tenen els veïns. Els temps han canviat i els polítics hem de canviar amb el temps. Hem de parlar clar de la crisi econòmica. Hem de parlar clar d'immigració. Hem de parlar clar de la priorització pel que fa als serveis socials. I els garanteixo que durant aquests 4 anys ho farem. En els propers mesos, els esforços del meu govern aniran encaminats a donar resposta als problemes derivats de la crisi econòmica, en totes les seves vessants, i a donar resposta a les conseqüències de la desestructuració social d'algunes zones de la nostra ciutat. Senyores i senyors, no hi ha millor política social que la creació de llocs de treball per part de les empreses, comerços i autònoms. A tots ells els hi vull demanar la seva complicitat. Difícilment serem una ciutat atractiva econòmicament si no som capaços d'aconseguir una bona xarxa de comunicacions internes que ens ajudi a vertebrar la ciutat, però també externa, amb la construcció del túnel de la Conreria, que faciliti l'activitat econòmica apropant el nostre entorn més immediat. Per això serà fonamental la feina de tots, i especialment aquí la que pugui fer també el grup de Convergència i Unió com a partit que està governant Catalunya en aquests moments. L'Ajuntament de Badalona ha de donar totes les facilitats en els emprenedors per poder competir comercial i industrialment en municipis que avui estan millor posicionats que nosaltres. No ens ha de fer por sortir a l'exterior i extreure tot allò de bo que tenen els altres. Un altre dels aspectes que vull assenyalar a l'inici del present mandat és l'aposta per al civisme i la seguretat. Desconec si a Badalona tenim més o menys problemes que altres municipis, però la veritat, això m'importa ben poc. El que veig que passa a algunes zones de la ciutat no m'agrada. A Badalona ha de ser benvingut aquell que vingui a treballar, però el nostre missatge ha d'assenyalar de manera clara i nítida els límits. Volem una ciutat en la que els veïns es sentin com a pròpia i en la que cap veí de cap barri se senti o es pugui sentir de segona. El govern municipal que ara inicia el seu camí treballarà per a propiciar un canvi amb les formes, un canvi amb les persones i un canvi en les prioritats. He volgut assenyalar a l'inici de la meva intervenció que sóc conscient que presideixo un govern en minoria. És evident que necessitem diàleg i complicitat, però no és menys cert que aquesta situació espero que acabi convertint-se en una gran oportunitat. Una gran oportunitat que ha de permetre que totes les àrees de govern de l'Ajuntament vagin a la mateixa direcció, que totes les àrees de govern vagin a una. Aquí, ara
no apareixerà la coalició d'interessos partidistes que durant molts anys ha provocat la falta de coordinació entre àrees, amb el més que evident perjudici per als veïns de Badalona. Aquí, a partir del proper dimarts, tots anirem a una. A Badalona s'ha tancat un cicle de 32 anys. A Catalunya s'acaba d'iniciar un de nou i possiblement dintre d'uns mesos es produirà aquest canvi al govern d'Espanya. Badalona no podrà desenvolupar tot el seu potencial si no compta amb el suport de la resta d'administracions. Tenim molts projectes que necessiten l'atenció de la Generalitat i del govern central. Alguns estan iniciats i uns altres s'haurien d'haver començat ja o ho haurien de fer de manera immediata. Entre ells, em permeto assenyalar la situació en què es troben en aquests moments les futures escoles de Montigalà, Bufalà i l'ampliació de la situada a Cal Arnús. Crec que durant les properes setmanes tots, govern i oposició, hauríem de fer un esforç. Tenim l'obligació d'anticipar-nos suficientment. Vaig finalitzant. Crec que un no sap del que és capaç fins que no ho intenta de debò. Avui hem canviat la història d'aquesta ciutat i ara iniciem una nova etapa. Al llarg dels propers 4 anys, en moltes ocasions, segur que m'equivocaré. En els 20 anys que he estat a l'oposició he après, i els hi dic molt sincerament, que el govern no sempre té la raó. També, possiblement, per alguns no es compliran totes les seves expectatives, però segur que d'aquí 4 anys, quan fem balanç, ningú podrà sentir-se decebut. Senyors i senyores regidors, molta sort a tothom i s'aixeca aquesta sessió solemne. Doncs fins aquí aquest Parlament de l'alcalde Xavier García Albiol, en què s'ha dirigit a tots els badalonins en aquesta primera intervenció del nou mandat municipal. Ha aixecat també aquesta sessió plenària, torna a recuperar i torna a aixecar la vara d'alcalde i veiem doncs també aquesta expectació mediàtica de la qual n'hem sentit parlar. Un Parlament que ha destacat primer de tot per els agraïments, sobretot als seus companys d'equip i als companys de partit, però també sobretot als votants que han donat suport a la candidatura popular. Aquest ha estat doncs l'inici d'un novè mandat que ha destacat que serà el mandat del canvi, un canvi històric per Badalona, i ha parlat doncs també que ha estat aquest quart alcalde escollit, cinquè també de l'etapa de la democràcia. Fets destacats on ha parlat en aquest discurs, doncs ha parlat d'un govern que necessitarà el diàleg i també una voluntat de trobada amb els altres partits de l'oposició. Un govern doncs, que haurà també, evidentment, d'arribar a acords amb les altres forces polítiques per poder tirar endavant aquests projectes dels quals ha parlat. Però també ha parlat que serà un govern que té unes idees molt clares, centrades sobretot en aquesta reactivació econòmica i que al llarg també d'aquesta campanya l'hem sentit parlar d'aquesta lluita contra la immigració il·legal i la sobreocupació de pisos a la ciutat. Una ciutat que, segons Xavier García Albiol, ha parlat que treballarà per millorar o per ampliar la seguretat arreu de la ciutat. Veiem en aquests moments doncs, com tot l'equip nou de govern es fa la fotografia davant dels mitjans de comunicació. També ha parlat Xavier García Albiol de ser el primer alcalde que ascendeix i que no és dins de la democràcia, però que no és d'esquerres, i que ha destacat doncs, que ha estat gràcies als votants de Badalona. Ha demanat també la col·laboració de tothom per solucionar les mancances dels badalonins i ha assenyalat també afers capitals per aquest nou govern i assegura doncs, estar amb moltes idees i amb molta empenta.
D'altra banda, veiem com ja s'acaba aquesta sessió plenària i acomiadem ja aquesta transmissió en la qual tot està previst que podria ser que Xavier García Albiol surti al balcó de l'Ajuntament per saludar les persones que estan avui a la plaça de la Vila, una plaça de la Vila molt moguda en la qual hem vist molts seguidors de Xavier García Albiol, molts votants del Partit Popular, militants i seguidors, però també hem vist persones que han mostrat el seu desacord amb aquest nou govern que s'ha format aquest dissabte 11 de juny. Un govern en el qual s'ha canviat l'alcalde de Badalona i del qual hem pogut veure aquesta imatge de Xavier García Albiol ascendint a alcalde de la ciutat. Fins aquí aquesta transmissió del ple d'investidura.